Fa 30 anys que vaig quedar viudo i he viscut fins ara sol i ja estic acostumat a anar una mica ja per la meva, vull dir, no és allò de que hagi de dependre de la família. Jo vivia aquí dalt a Castellnou, en una caseta, tot sol, doncs, durant 25 anys, des que vaig quedar viudo, 50 anys, fins als 75 que vaig venir aquí, 25 anys vivint aquí dalt tot sol. I com que tenia ja la mentalitat de que ja sabia jo què havia de fer, perquè sense tenir fills i tal, doncs, que havia d'anar a parar a una residència ja ho tenia molt ficat en dintre de, bueno, quan arribi el moment que vegi que hi ha les dificultats per espavilar-me, les vaig perdent, em vendré a la casa i m'aniré a una residència. Passava per aquí davant cada dia, com que vivia aquí dalt a 2 quilòmetres d'aquí, ja la vaig veure que la començaven a esplanar el terreny per fer-la, no? I anava passant per aquí i a veure, jo tindré de venir aquí. Mira, jo sempre he voltat molt, tota la vida en vehicles. He tingut 40 cotxes i 65 motos, porto més de 2 milions de quilòmetres fets. Jo no... El que he trobat a faltar és poder sortir i no caminar, perquè pràcticament no puc, però anar fins al cotxet a agafar i anar-me a donar una volta i ara esclar quedar-te aquí tancat i no poder sortir, doncs feia una mica difícil. S'ha portat bé, jo penso que s'ha portat molt bé tot, perquè de seguida que va anar avançant la pandèmia i tal, doncs es van anar esponjant i fins a arribar al límit d'estar a l'habitació tancat, posant-s'hi una tauleta i portant-se durant un període el menjar d'allò, a l'habitació, podent sortir una mica aquí al pati i un cop cada dia, unes estones, per sortir una mica, però... I després, ara, ja tornem a estar una mica millor, podem estar ja menjant més junts, taules separades, taules només de 2,